meus records. Són tots rialles, felicitat, persones que m'han acompanyat tota la vida i els espais també. Vull dir, és que només puc dir que aquesta escola són rialles. I vam fer com una colla molt bonica i després tinc molt bon record del professorat. Realment vaig tenir tutors meravellosos, tutors que amb els anys he sapigut que fins i tot van convèncer els meus pares de no, està bé, si vol fer teatre, que faci teatre. Els profes sempre que he necessitat qualsevol cosa he pogut comptar amb ells, quan he tingut algun problema sempre els explicava sense problema i ells s'esforçaven per ajudar-nos a la classe en general. Recordo també que feien moltes tutories a vegades per solucionar conflictes que podien haver-hi o petits problemes, doncs entre tots intentàvem solucionar-ho i els profes sí posaven de la seva part perquè tots estiguéssim bé.